Fins a la Masia el Pujol de Navès ens n'hem vingut perquè el Jordi Vilagut ens parli de l'Hospital de la Vall. Jordi, per què aquest indret? Doncs perquè aquest indret és el que va inspirar bàsicament aquesta novel·la, que és la segona part de la trilogia iniciada amb la presó i que transcorre també en aquests indrets del Solsonès, la Vall d'Ora i la Serra de Busa, però bàsicament és aquí la Masia del Pujol on transcorre bona part de la trama, ja que la Masia del Pujol va acollir durant la Primera Guerra Carlina va acollir un hospital de sang. Avui en dia doncs, és un establiment de turisme rural on la gent hi pot venir a dinar, hi pot venir a esmorzar, s'hi pot allotjar també, però doncs, fa aproximadament dos segles doncs, va acollir un hospital de sang que liderava la mare Anna Maria Gené, que ara fa 10 anys va ser beatificada i que és una de les protagonistes d'aquesta novel·la. Què hi trobarem en aquesta novel·la? Què s'hi trobarà el lector sense desvetllar grans incògnites, que l'hem de llegir, però què hi trobarem? Bé, aquesta és una novel·la històrica, jo diria que és un drama rural, bàsicament, així com La presó era més una novel·la d'aventures, que encara que és novel·la històrica hi havia doncs, una trama més d'aventures, en aquest cas hi va haver més dosi d'història, perquè també he de dir que a l'hora d'escriure aquesta novel·la a l'Hospital de la Vall em vaig basar en una sèrie de documents que em va portar la Dolors Pujol, que és la masovera de la Masia del Pujol, i m'he cenyit bastant estrictament en el que és la història. Ella em va facilitar tota una documentació sobre la història de la monja Anna Maria. I així mateix també em va aportar interessant documentació sobre els veïns de la zona en aquell segle, a la primera meitat del segle XIX. Llavors, a partir de tota aquesta documentació, vaig confegir una història fictícia, però hi ha molt, com dic, de testimonis reals, de història que realment va passar. Llavors, doncs, la història és això, són quatre històries paral·leles que acaben confluint aquí a la Masia del Pujol, coincidint amb la Primera Guerra Carlina, i és bàsicament doncs, un drama rural. Quins personatges hi trobem? Bé, hi trobem molts personatges que van ser reals. De fet, a la part final del llibre he inclòs un glossari de personatges precisament per reorientar a les persones que llegeixin la novel·la i ajudar-les doncs, a seguir la trama, perquè hi ha molts personatges. Però hi ha, per exemple, el mossèn Trabucaire, que és un mossèn que nascut a Ardèvol, doncs, que era un capellà molt peculiar, molt guerriller, perquè, entre altres coses, doncs, els capellans, l'Església en general, va fer costat doncs, a la Guerra Carlina. Com és aquest procés d'escriure basant-se en documentació històrica que et proporcionen? Com és tot aquest treball? Per una banda, van facilitar les coses el tenir ja tot un esquelet amb tota la història, però de l'altra banda sé que em vaig trobar en aquest cas problemes a vegades per adaptar una mica la ficció doncs, a la realitat, perquè també es tractava de donar una mica de dinamisme a l'hora d'enllaçar episodis reals i això va ser una mica un hàndicap. Però ja dic que d'altra banda doncs, vaig tenir aquesta sort de comptar amb documentació valuosa que em va fer la feina més fàcil en uns inicis. La presentació va ser l'11 de setembre, aquí mateix, al Pujol. Han passat ja unes setmanes. Què et comenta la gent? Bé, la gent l'ha començat a llegir, i inclús hi ha hagut persones que l'han acabat. A la gent doncs, li ha agradat sobretot conèixer doncs, una història que ignoraven, perquè no ens enganyem, les Guerres Carlines és un episodi històric bastant desconegut per nosaltres i és comprensible que sigui desconegut perquè és bastant complex. Què té Busa i què té la Vall d'Ora que convidin a escriure? Ui, Busa i la Vall d'Ora per mi són uns paisatges, tothom que em coneix sap que sóc un enamorat d'aquesta zona, tot i no tenir vincles familiars amb el Solsonès, però sóc un enamorat del Solsonès en general i en concret de la Vall d'Ora i de la Serra de Busa. Aquí hi ha excursions magnífiques per fer i després la fauna és magnífic també poder contemplar els voltors com donen voltes sobre nostra doncs, aquí a la Vall d'Ora. És que tot és fantàstic en aquest entorn.
Jordi, l'Hospital de la Vall, on el podem trobar? Doncs l'Hospital de la Vall, qui el vol trobar el troba, perquè avui en dia internet és molt fàcil de trobar, a la mateixa web de l'editorial, Edicions Temenos, es pot comprar, però també si es va a qualsevol punt de venda, a qualsevol llibreria, si li demanen al llibreter aquest títol, segur que els hi fa arribar a través de la distribuïdora, i si no, poden venir aquí a la Masia del Pujol i comprar-lo aquí i completar així una experiència magnífica a la Vall d'Ora.